Jair Domínguez, em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Roser. Em rebeu, company? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday, l'Àliga ha sortit del niu. En Miquel Àngelo vindrà de ballar. El búnquer. ...1880, Tuscumia, Alabama, als Estats Units d'Amèrica. Acaba de néixer una nena. Ah? Es diu Helen i és la petita dels Keller, una família benestant que li proporciona les coses que qualsevol infant necessita. Amor, protecció i un plat calent a taula. Doncs mira, ja té més que en Charles Dickens. Sí, senyor. Sí, senyor. Tres coses més que en Charles Dickens. Els Keller són gent de calés, de molts calés. Tenen una fortuna que prové dels negocis dels seus avantpassats. La típica història dels americans que es van fer rics a base del petroli, no. Que tu foties un forat a terra i... Tenies petroli, sí. I a no ser que fossis índio, era per tu. Sí, exacte. Res d'això, és la típica història d'americans que es van fer milionaris a base d'esclavitzar negres. Bueno, era la meva segona opció. Sí. Ara, la família Keller ja no tenen esclaus perquè la Unió ha guanyat la guerra civil i l'esclavisme està prohibit. Però no us preocupeu perquè tot el que la família havia acumulat els dona per viure com reis durant unes quantes generacions. És trist, eh? És trist, sí. Viure de la riquesa mal aconseguida èticament pels, sí, teus avantpassats. A mi no em miris que jo no tinc avis negres, no? Com el 50% dels catalans. Ni franquistes, com l'altre 50%. Això ja no t'ho puc assegurar. Hauria, no sé, hauria d'anar molt enrere. En fi, una de les beneficiàries de tota aquesta fortuna és la petita Helen. Sí. La nena viu a la típica mansió colonial del sud dels Estats Units. Casa blanca, amb desenes d'habitacions, envoltada de prats i de bestiar. Que maco. Que maco. M'agradaria molt viure un puesto així. Sí? Sí. A Alabama? Per exemple, si parlessin català, m'encantaria. És un paisatge de postal. La família Keller també és una família de postal. I la petita Helen, amb la seva mirada pura i brillant, és la cirereta del pastís. Que bé, tu! Llàstima que la pobra no, Helen... No, llàstima res, sisplau! Deixa'm gaudir una estona més dels prats verds, del cotó. Ara estàvem bé. Ara estàvem bé. Veritat, ara estàvem bé. Ara hem quedat aquí. Ara havíem començat bé. Ara no, hagués pensat, va, un búnquer sense desgràcies. Encara tinc en Charles Dickens a la llengua. L'amargor aquella. La Helen, que tot just té 18 mesos... Què? Sisplau. Què? Què li passa? Ha agafat unes febres. Però... Ara sóc el doctor, jo. Estossega i escup sang? No, no, els pulmons els té ben nets. Doncs així no es preocupin. Endavant, que surti a jugar que, la nena. Que són unes febres molt altes. Bueno, home, els nens ja ho tenen, això. Tot és molt passat de voltes, el nen. Sempre fan molta escalfor, els nens. Hosti, sí, són molt. Com una central tèrmica, Sí. Els seus pares estan ben espantats. No, la petita home. Està molt malalta i cap metge sap què li passa. No. Alguns especialistes opinen que té meningitis. Altres diuen que ha agafat el xarampió. N'hi ha d'altres que la diagnostiquen l'escarlatina. Escarlatina? Com ha de ser dolent, això, amb aquest nom? Que té nom, té nom de peix de costa. Clar, ha agafat l'escarlatina. Bueno, avui tenim escarlatina fresca, nena. Ah, posa mig quilo. Ah, posa. Quilo, i calamars, també. Em diguessin, la nena ha agafat escarlatassa. Ui, no. Hòstia, no, no. No, això ja no. Truca al metge, però escarlatina... home... si sou rics, de totes maneres, tu t'has d'agafar una mútua, que clar. La Seguretat Social funciona com funciona. Sí. Han anat els millors metges de l'estat, Jair. Ja tenen mútues, tenen de tot. Però ningú es posa d'acord. De fet, els metges coincideixen en una cosa, això sí. Només un miracle pot salvar la nena. Això, nano, si t'ho diuen a la Seguretat Social, agafa fort, eh? Pues que li han dit a tot arreu, eh? A la Seguretat Social i a la mútua, a tot arreu, eh? Passen els dies i la Helen cada cop està més feble. Quan sembla que les campanes de l'enterrament han de repicar, la petita s'estabilitza. Oh! La Helen s'ha salvat. Miracle! Sí? Però, sí, s'ha salvat, miracle, però el preu que ha hagut de pagar és alt, eh? La nena ha quedat ben tronada, pobreta. Recordem que només té 18 mesets, eh?
La Helen havia après a dir les primeres paraules, però la malaltia l'ha deixat tan tocada que és incapaç de reproduir-les. És més, ha quedat completament muda. Ostres, doncs sort que en sabia poques, perquè si això t'agafa que ja te'n saps moltes, encara d'emprenyar molt més. És una putada, clar. Ha quedat muda, bueno, si no, si total deia tres coses. Deia tres coses. Deia guau-guau i... Com a pare, si t'agafes al cantó positiu... Sí, home, t'hi has d'agafar. T'hi has d'agafar. I això no és tot, eh? La Helen sembla que cada dia que passa està deixant de respondre als estímuls auditius. Un dia la seva mare s'entrebanca i trenca un plat just al costat de la Helen, però la nena ni s'ha espantat ni res de res, ni tan sols ho ha sentit. No. I el cap a la tele, mirant en Doraemon. Clar, això no té res a veure. No és cap defecte físic. Això és que la nena està concentrada, no s'espanta fàcil. La Helen, amic meu, ha quedat ben sorda. Hosti, tot això ho ha fet la febre? No serà que té un tap de moc a les orelles? Tant de bo, tant de bo. La pobra Helen és sorda i muda. Però espera, que encara no he acabat. Hosti, nano, li cauen els braços, li surten tentacles. No. Què? Cada cop s'hi veu menys. Hosti, nano. Per molt que posis algú al seu davant, fots allà a fer-li ganyotes i la pobra no s'adona ni de qui ets. Al cap d'unes setmanes es confirma que ha quedat cega. La Helen és cega, sorda i muda. Hòstia! Hòstia! El hat-trick, eh? Sí, noi. Mare de Déu, nano. Us podeu imaginar el cop moral per la família. Ha pogut salvar-la, però el preu ha sigut alt. L'única sort és que tenen calés. La Helen anirà molt ben cuidada, això sí. Això sí que és veritat, que les desgràcies del ric sempre es porten millor que les desgràcies del pobre. Clar, home, sí, sí. Però per la pobra Helen, que no en té cap culpa, la seva vida és un calvari. Passen els anys i la nena creix sense veure i ni sentir-hi ni poder comunicar-se amb ningú. Està desesperada. I la seva família també està desesperada d'haver d'aguantar allò. Bueno, paciència. Que la nena cada cop gasta més mala bava, eh? Ara té uns 4 anys i es passa el dia bramant, plorant, fotent coces i queixalades. Conviure amb ella és un malson. Però com brama? No, però se n'havia quedat muda? Bueno. S'ha quedat muda només per lo bo? No, pobra. Ho fa veure, no ho fa veure, eh? Ah? Però els Keller no tiren la tovallola. Una família de religiosos supremacistes com ells es pensen que Déu els han enviat una prova que cal superar. També serien ganes de tocar els collons, siguent Déu, eh? Si no, realment... Enviar-los una prova. Si realment no és una prova de Déu... Sí. Déu... Holiness, tu. Fes-los anar a un escape room. Exacte. Sí, algú que... altre és passar-se. Contracten l'ajuda d'un especialista. Un home que es diu Alexander Graham Bell. Collons, el del telèfon? Sí, més o menys. Ja sabeu que aquí al búnquer sempre estem a favor d'Antonio Meucci. Sí, és veritat. Però l'Alexander Graham Bell resulta que és un expert a educar persones sordes. Hosti, sí, com ho fa amb la Helen? Quin mètode té? Mètode? Sí. Ah, no, mètode no. En Graham Bell deriva la Helen cap a un altre especialista. Però mira, en el targeter ho tenien el telèfon d'en Graham Bell. I l'han trucat, no? L'han trucat. Clar, és que com el telèfon t'ha de sortir algú. Sí, sí. Graham Bell, clar. Però quina merda de cameo, no? Sí, noi. De Graham Bell? Bueno, però la Helen ja pot dir que ha conegut en Graham Bell. Sí, mira. Bueno, l'ha pogut tocar, sí, si més no. No l'ha vist ni l'ha sentit. L'altre especialista que s'encarrega del cas de la Helen tampoc sap per on començar. Al final, el nou especialista només fa una sola cosa útil, derivar el cas a l'Ann Sullivan, una noia que sí que serà important per la història. Hòstia, tu, els especialistes. Anar derivant, eh? Cap aquí, cap sí, allà. Sí, també em faig especialista jo. Ui, esto se lo tiene que mirar otro doctor. Sí, sí. Però vostè no es dedica a això, sí. Però sí, però jo... Se m'escapa, se m'escapa. L'Ann és diferent. Apunta bé el nom perquè l'Ann Sullivan serà una persona transcendental per la vida de la nostra amiga Helen. Val. L'Ann és 13 anys més gran que la nostra protagonista. La Helen en té 7 i ella 20. Especialista jove, eh? Sí. L'Anna és una gran estudiant que s'encarrega de l'educació de la Helen i que a partir d'ara li ensenyarà a comunicar-se. Cal dir que l'Anna també és cega. Una malaltia degenerativa li va fer perdre la visió quan era petita. Al principi la Helen continua igual d'esquerpa. La pobra està incontrolable. És per això que l'Anna demana permís als pares de la Helen per poder-se aïllar totes dues juntes, apartar-se durant uns mesos de la família. Uf! Les dues cegues compartint pis! Això sí que t'ho fan el Joan Pere i el Paco Morán, eh? Te fan un èxit. Hòstia, bona comèdia, eh? Bona comèdia. Sí. Oh. Ai. No, políticament incorrecta, una segurament. Una mica. Cuidado, que de esto. Pero mira por dónde pasas, Joan. Ai, que... Ui, se m'ha trencat el got. Ai. Tot una hora i mitja trencant plat, tio. Sí.
també has de tenir pressupost, eh? Cada nit, hòstia, un pressupost amb vaixella de porcellana. 2.000 euros d'escenografia a prendre pel cul cada vespre. Vinga. L'Anne és completament autònoma. Sí. Ella té la clau per salvar la Helen. Primer els pares dubten, però ho acaben acceptant. L'Anne i la Helen conviuran juntes en un lloc aïllat de la resta de la família. Mm-hmm. Com que la Helen és tan malcarada, l'Anne es veu obligada a adoptar mesures dràstiques cada cop que es porta malament. Home, com a... Però no havíem quedat que era la Helen era... Ai, l'Anne era una bona mossa? Sí, ho és, ho és. Capar fotre-li una fuetada, un sec a un altre sec? No vull començar a fer quiz de sec, que és molt senzill. Sí. Però... No és fàcil, no? No és fàcil, ni per una banda ni per l'altra. Has de tenir molt olfacte, eh? El loco. Sí. Els seus mètodes són radicals, però funcionen. La Helen es porta molt millor. És el primer pas. Val. Ja la tenim més calmada. Ara toca ensenyar-li com comunicar-se. És que ha de ser una putada. Joder. Si tu ets sec, sord i mut des de petit, sí, i no saps què collons està passant al teu entorn... És que no saps. I et foten un latigasso? Hòstia! Almenys dius, ep, al tanto. Ja. Parem atenció, que aquí ha passat alguna cosa. Si les coses han d'anar així, sí, vaig a provar un altre sistema. Aviam què passa. L'Anne vol que la Helen aprengui per estímuls sensorials. Per exemple, la primera cosa que la nena ha d'aprendre és aigua. El concepte aigua. Aigua. Per tant, la professora omple una galleda amb aigua, asseu la nena ben a prop del cubell... I li enfonsa el cap a dins com a Guantánamo! No. Està loca o què? Que no! Que estem al tractament, home, amb la no. pobra nena! Boig! Ah. No és això. El que fa és posar una mà de la Helen dins del cubell de l'aigua. Ah. Li agafa l'altra mà i li escriu a la mà la paraula aigua, el palmell de la nena, perquè la Helen noti com escriu. Val. Una vegada i una altra, amb delicadesa, perquè noti el moviment de les lletres. Val. I si no ho aprèn, li fot un latigasso. No. Val. Però ara és aigua. Quan hagi de prendre foc... Sí. Comencem pels quatre elements, no? Sí. Hem començat pel fàcil. Pel fàcil. El sistema sembla que funciona, perquè aigua és la primera de les moltes paraules que aprèn durant els mesos següents. Que bé. Un any després, la nostra protagonista coneix tantes paraules que els seus pares ni se'n saben a venir. Penseu que quan la nena té uns 10 anys aprèn a comunicar necessitats tan bàsiques com anar al lavabo o seure quan està cansada. Evidentment, el seu caràcter també se'n beneficia. També, si no saps explicar que tens ganes d'anar al lavabo, de seguida se n'assabenten els pares, Això sí, això sí. Arribats a aquest punt, toca aprendre a llegir i escriure. L'Anne retalla lletres en paper i cartró i combina paraules i frases. I com que la nena ja en sap les formes, aprèn a formar frases. Que no llegeix Braille. Al principi ho fa amb lletres. Sí? Una mica més endavant també aprèn a llegir i escriure en Braille, sí. Bé, encara tinc el clauer d'aquella noia. Mira, que ens el va portar ahir. Mira, és veritat. Has après alguna lletra nova? És molt difícil. Molt difícil, eh? Molt difícil. M'haurien de quedar molts de latigassos. Que estic veient que com a mètode d'aprenentatge és infal·lible, És infal·lible. T'hi vegis o no t'hi vegis. Làtigo fuet. La vida de la Helen ha canviat totalment. Ha passat de ser una nena aïllada a ser una persona que es pot comunicar i fins i tot que pot estudiar com faria algú sense les seves barreres. Compte amb això. La Helen es planta als 18 anys amb la idea de convertir-se en la primera persona sorda, cega i muda en graduar-se a la universitat. Ostres, nano! Però què dius ara? Que n'hi ha que veient-s'hi. Sí. Sentint-hi. Sí. I parlant... I amb pares milionaris... No n'han tingut collons, bueno, eh? És que no els han deixat ni el concert se'ls ha deixat entrar. I la Helen ho aconsegueix. És un alumne excepcional. Oh. Aprèn zoologia, aritmètica, i arriba a dominar la lectura i l'escriptura de 5 idiomes diferents. Anglès, francès, alemany, grec i llatí. Hosti, Peyu, això ni amb latigassos aprenem Hòstia nosaltres. Hòstia santa, eh? Nano, no. Hosti, on te vas? Clar, ja que hi ets, aprens català i t'assegures l'entrada al búnquer. Clar, aquí la Helen no sé si entrarà o no, però amb el català hagués entrat de pet. Amb el català de pet. Acompanyada de la inseparable Anne, la Helen ha aconseguit superar tots els seus propòsits. Amb 25 anys escriu el seu primer llibre, d'un total de 14 que escriu al llarg de la seva vida. Ostres, bueno, si algú engega la ràdio ara, us recordo que la Helen, amb 18 mesos, es va quedar cega, sorda i muda, sí, sí, com la Shakira.
dius? Tenia una cançó que deia això. Ah! Pensava que deies ella. Que no, home, no. Ah, no, dic, hòstia, dic... Que jo sàpiga, no. Hòstia, no. Jo em sembla que jo si veu... Jo l'he parlar i cantar. Ah, bueno, és que sí que té una veu que a vegades dius, ai, que quedarà muda. Que fa patir una mica. Sí. Sí. Sí que a vegades m'aïnateja una mica la veu, eh? Sí, estrany. La Helen i l'Anne es fan famoses i comencen a viatjar pel món fent conferències. Un d'aquests viatges porta la Helen i l'Anne a visitar Japó. Ai. Tanto perquè les lletres són diferents allà. Sí. No t'entendran? No. I Hiroshima. Si se sent, no pot sentir l'esclat d'una bomba. No. L'onada expansiva, sí. Ni sentirà les sirenes que avisen. No, clar. Som a principis dels anys 30, tranquil. Ah. Encara no ha esclatat la Segona Guerra Mundial. Al Japó, la Helen desconeix una història que la commociona. Li han explicat la història d'en Hachiko. Home! El quiso d'en Richard Gere. Home! Saps? Li han posat el búnquer. I ella s'ha quedat corpresa. Clar, home. Jo ha arribat a un punt que hem explicat tantes històries, sí, que ja tot s'entrecreua al búnquer. Sí. Tots els personatges... Tots han sentit a parlar d'altres i... És que, bueno... Està tan entusiasmada amb en Hachiko que ella i l'An tornen als Estats Units amb un gos Akita. Vinga, Hachiko. Hachiko per Vinga, la Helen. Vinga, Hachiko per... Hachiko per la Helen. Està contentíssima. Llàstima que quan el gos porta 2 mesos a Amèrica es comença a trobar malament. I 2 setmanes més tard l'han d'enterrar. Però sí que ha durat poc el perret, eh? Sí. És el canvi d'aires. És que de Japó, de cop i volta, et fiquen amb un transportín i apareixes a Estats Units, aquell gos... A càrrec de 2 cegues. No ho oblidem. Que no han tingut mai cap gos. No. I que no és un Golden, un d'aquells, tampoc. No. Que jo, el cec, sempre va amb un Golden, normalment. El cec va amb un Golden? Jo sempre he vist un Golden. Ah. Els dels guies... Ah, sempre sí. Són Goldens. Ah, sí? O l'altre, aquell? Pastor aquell... Alemany. No. Pastor Alemany és més de policia. Un altre més claret, no sé com es diu. El més claret, però si la raça no fa el color, tampoc. Sí, més clar que un pastor alemany, més blanquet. Més blanquet que un pastor alemany? Sí. Un samoyedo? Jo què sé, tio, no sé. Un gos típic. Gos típic... Un què? Un xai! S'ha mort. Si un dia veig un sec amb un xai... S'ha mort el Hachiko 2, s'ha mort. Però tranquils, tampoc li havien agafat carinyo. Tranquils, perquè hi ha Hachiko 3. Ah, sí? El govern japonès n'hi envia un altre. Oh! Ara sí, la Helen té una Akita al llarg de la seva vida al seu costat. Home, que fa més bona pinta. I tal. Passen els anys, la Helen, l'An i el gos d'en Richard Gere viuen felices. Fins que arriba l'any 1937. L'An, que ja us hem dit que és bastant més gran que la Helen, fa mesos que es troba malament. No. Malauradament... Oh, para, vas tan ràpid. L'An... Què? Acaba morint. La Helen i el gos s'han quedat sols. Oh. No passa res, que ella no ho sent. La Helen queda devastada. Escriu. Ella ha marxat. Torno a ser cega... muda i sorda. És que l'An no és com un perrete. No, aquesta no te la reemplacen tan fàcilment. No, el govern japonès no te'n pot enviar no un altre. No t'envia No. Ara li enviem una amiga cega. No. Però estigueu tranquils perquè la Helen tira endavant. Amb els anys ha après a llegir els llavis de la gent. Així que es pot continuar comunicant sense problemes. Perdoni la pregunta, doctor, però com ha de llegir els llavis de la gent si és cega? Doncs mira, posant els dits als llavis de les persones que parlen amb ella. Ara, també hi ha gent que et diria, no cal que no vull pas sentir què dius, perquè tocar segons quina boca... Bueno, l'altre dia vaig sentir una boca, nano, de prop. Tanto, què? Bueno. Que podies llegir els llavis amb el nas. Parlava amb relleu. En 3D parlava aquell tio. Bueno, en fi, o sigui, m'estàs dient que mentre tu parles ella et carda els dits a la boca? Sí. Per veure què dius? A veure què dius. Carai. Home, aviam, si no us coneixeu de res... Estrany. És estrany d'entrada. Sí. Tothom la coneix i no se'ls hi fa estrany. Heu de pensar que és una celebritat. La Helen tira milles sense deixar de fer conferències i portant una vida plena fins a l'any 1968,
que mor als... Atenció, eh? Quants? Que va estar a punt de morir amb 18 mesos de vida. Sí? Doncs acaba morint als 87 anys. Bé. Helen Keller es converteix en un exemple de superació. Hi ha desenes d'associacions que porten el seu nom i moltes com Save Sight Now Europe, que lluiten contra la ceguera, tenen la Helen com un autèntic referent. Home, tu diràs. La Helen Keller. Helen què? Keller, aviam. La voleu veure? Va. Helen. Guaita-la. Ei, Helen. Cara, Helen Keller. Cara de bona persona, eh? Cara d'estar mirant el Hachiko. Sí. Però no. No, no. No. En fi, Helen Keller i ja de passada l'Anne Sullivan. L'Anne Sullivan i el Hachiko amb el ja pack, està, tots tres. Els tres, Déu els tingui en la seva glòria. Són dignes d'entrar avui al búnquer, sí o no? Sí! Hi ha una nena, l'Aliante, que ha aixecat el no, eh? Perquè hi hagi una mica de salsa, sí, eh? Sí, sí. Aviam, què ha passat aquí darrere? Perquè són dos... Són dos germanes. Dos i llavors, per una per picar l'altra... Tenia la vermella a la mà. Jo tenia aquesta a la Xixili, estava fent així, i he fet aquesta. I he aixecat l'altra. Sí. S'ha equivocat. No estava jutjant de veritat. Bueno. Vinga, va, fort aplaudiment per Helen Keller, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, bona nit. Qui és aquesta gent que tenim de públic avui? Doncs mira, hi ha gent d'Olvan, de Berga, sí, de Barcelona i de Torelló. Sí. Mm-hmm. Berga, sempre dic Berga. Berga. Hosti, tu. Tenim coses que no sé què són. Què vols dir? Coses embolicades. Que ben embolicat de regal. Amb paper de regal. Mira, tenim primer això d'aquí. Què és aquests bastonets d'incens? Aviam. Això, ui, ja sé el que és això. Espera, un moment. Qui parla? És que abans de que l'obriu heu de saber una mica la història. Aviam, perquè, bueno, com et dius, perdona? Laura. Bona nit. Això és una tradició que vam començar amb la meva família després de Nadal. Mm-hmm. La fem el 26, quan hi ha tota la il·lusió, no? Doncs ja has obert tot. Mm-hmm. Fem una espècie d'amic invisible amb oncus. Que són oncus, on collons ho poso? Uh-huh. Són merdes que tens per casa que necessites, bueno, treure-te-les de sobre. Clar, és el pongo en català, eh? És el pongo. Que bé, que sí, en català. Quina paraula... L'oncus, eh? No remenis encara. Que no, ha dit que no ho obris, que ho ha d'explicar. Estic tocant. Com la Helen Keller. Llavors, des de casa va embolicat i ningú sap el que és. Vale. Es posa tot dintre d'una bossa i s'anomenen amb números i després cadascú treu un número. I això ho feu el dia de Sant Esteve? Sí, molt perquè bé. Ja hem acabat de parlar, diguéssim. Val. Ja està, ja hem parlat dit. Molt. 24, 25, 26, bueno. I llavors tu treus el regal que et toca i tothom et mira mentre tu obres el regal. Val. De manera que és molt graciós veure les cares de què és aquesta merda que m'esteu donant, no? Sí. I llavors el més important de tot això és que una vegada tots estan oberts, es negocia per quina merda et quedes, quin oncu et quedes, o quin no entra en el top 3 de merderades. Sí, com els pongos, jo això hi he jugat, però en castellà, pel que estic veient. Els oncus. Sí, que a mi em va tocar un tanga rosa i el vaig penjar en una antena d'un cotxe, al final. I, molt bé, Neus. Perquè no sabia què fer-ne. Del teu cotxe? No, d'un cotxe random. Ah. Bueno, ja està. El que ens portes, aquests paquets, són oncus. Això és l'onco que jo vaig haver de lluitar, perquè el que m'havia tocat a mi era molt pitjor. Et vas quedar aquest, eh? El va lluitar i lluita. I ens el cedeixes a nosaltres, sí, ara, home, perquè aquí bé. Diu... Sí, per si el voleu fer servir. De la Laura, el búnquer. El puc obrir? Sí, tant, ara ja sí. A veure... Això són unes estoretes d'aquelles xines, no? Ah, és, ui, és un calendari! Home! És un calendari! Home! Home, hi vas lluitar fort, eh? Molt bé! És que no saps el que hi havia a la taula, eh? No sé, nano, però que regalin un calendari a 27 d'abril... Sí, també sí, està bé. Ja, està bé. Tema de casa. Està bé. Bueno, està bé. Doncs, és d'una botiga de coses per la llar, eh? O sigui, els hi van regalar a la botiga tema de casa, que és el carrer València de Barcelona. Déu-n'hi-do, nano. Molt bé. I aquí hi ha com uns ninots preciosos. Preciosos, eh? Preciosos. El cavallo, la cabra, doncs el penjarem aquí pel que resta de temporada, no? Sí que el penjaré. Sí, mira. Sí. Fota-la allà sobre el búnquer, total. Vaig a penjar-lo, vaig a penjar-lo. Mentrestant, tenim també uns altres regals. Va, aviam, què s'ha de fer? Que ens ha portat la Gemma. N'hi ha un que diu Neus i els altres no diu res, entenc que és vostre. En Peyu en té un, tu un altre, entenc. Té, Peyu. En Peyu, si no es mata ara... Ai, ja el té, ho té. Sí. A veure... Molt bé. Bueno, ha quedat mica tort. Ja està. Ja està.
Tenim el calendari penjat. Podem anar fent, eh? Puc desembolicar? Comença tu, va. Diu que desitja que m'agradi. Doncs això sempre és maco. Què és? Vigila, vigila. Què és tou? Aviam, és tou. És una samarreta. És una samarreta molt maca. De la Patum. De la Patum. Que bé! Mira, molt contenta estic de que hi hagin mides de dona, també. Sempre arriben coses amb XL, que tinc tantes coses per dormir que ja no sé... Sí, perquè aquesta a mi no em quedaria gaire bé, eh? No, bueno, molt bé, eh? Depèn del que et vulguis dedicar-te. Oh, gràcies, que bé. Que bé, i nosaltres tenim... Atenció. Samarretes, també, de la Patum. Molt bé. Ah, però jo no dormiré amb aquesta, eh? Jo tinc una L, què tens tu? Una L, també? Sí, perfecte. Sí, L's, tothom fa... Home, que maco tot. Preciós. Molt bé. Oh, moltes gràcies, qui ho ha portat, això, la gent de Berga. La Gemma. La gent de moltes Berga, evidentment. Moltes gràcies a la Patum de Berga. Em posaré la samarreta, però no hi aniré mai perquè em fa por els petardos. Què dius? Fa molta por, fa molta por. I tanta gent... Tampoc en tiren tants, a la Patum. No, què va, què va. No. Has d'anar quan s'ha acabat. En tiren més a les habaneres de Calella, sí. Que coneixes aquest, Peyu? Aquest es diu Mica, Grace Kelly. Molt bé. Quin cap de coses. Flipat, ara. Doncs sí, una mica de mica. Una mica de mica. Una mica de mica. Per explicar-vos avui el falset. Sí, sabeu què és, el falset? Com ho explicaries, tu, el falset? És fer el veu de nen petit. Bueno, més o menys. És una tècnica vocal que fa que puguis arribar a notes més agudes del teu registre, diguéssim. Molt bé, vindria a ser això. Ja sigui masculí o femení. Aquí hi ha una mica de tema, perquè hi ha gent que diu no, el femení no té falset. Hi ha gent que diu que no. Perquè, clar, en els homes es nota molt quan feu falset, vosaltres. Sí. A nosaltres no se'ns nota tant. Però també el feu. Sí. Ah. Jo sóc partidària que sí, però hi ha gent que diu que no. Perquè, ara us ho explico. Explica. Heu de saber distingir la veu de pit amb la veu de cap. D'acord? Saps com va això? No. D'acord. La veu de cap és la veu de pit, és la que estem... Na, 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 veu de pit. Na, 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 sí. Sí. I després... Na, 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 na. Això és de cap, eh? Vale. Sí? La diferència es nota, mira. Na, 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 na. Heu notat la diferència? Sí, que s'ha notat. Sí? Digues-ne un moment, a veure. Na, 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 na. Aquí. Molt bé. Sí. Vale. Va, fortíssim. S'acosta el juny, ja. Està forant. A veure, si continués l'escala musical... T'explotaria el cap. Amb la veu... Ah, exacte. Amb la veu de pit, destrossaria les cordes vocals. Clar. I per això s'utilitza la veu de cap. D'acord? Tu, per exemple... Però la veu la fas igualment amb el coll. Sí, però es diu veu de cap. Val. Es diu veu de cap, té altres noms, però veu de pit i veu de cap és el que... Això quan veus eufòria tu has de saber. Val. Està fent veu de pit, està fent veu de cap. Uh-huh. D'acord? Tinc un compte cada cop que miris eufòria. I tant! Doncs el falset forma part de la veu de cap, d'acord? Mm. Sobretot, si veieu que no podeu arribar als llocs, feu falset, perquè si no surten nòduls. Ah, què són? Val. Els nòduls són com una espècie de durícia que surt a les cordes vocals. Com el callo del dit d'escriure. Sí, doncs el dit d'escriure seria la corda vocal. Sí. I llavors... És tot un callo, com per exemple a la veu de Lluís Soler. És tot callo. Però, no. Que passa? Té problemes, home. Lluís Soler perquè té una caixa de ressonància espectacular. És que tu coses la caixa de ressonància? Tampoc és tan gros, en Lluís Soler. Té un pit. Té un pit molt ample. No ho sembla, però té un pit molt ample, Lluís Soler. Sí. Quina veu, hòstia, aquella veu. Que... Déu meu. Com quan en Peyu parla de coses importants. Sí. Sí. Efectivament. Llavors, per fer la veu de cap, què pot anar millor? Doncs les vocals I, I, U. I. I la U. U. Oh! Ha fet la mateixa nota i tot, ha sigut meravellós. Són molts anys. Són molts anys junts. Per què creieu que la I i la U són millors per utilitzar de cap? Perquè s'ha de tancar la boca més que amb la A i la O. Molt bé, exactament. Si fas la A... M'he tirat a la piscina d'una manera... No, avui al fondo que no cabi mai aquesta secció. Ja, vale. Si feu una A, surt més airejat. A veure, feu una A... Ah. Hi ha molt de... Ah. Hi ha aire. Hi ha aire. Bueno, si saps fer-ho, si tens tècnica vocal, no, eh? Però la U, què passa? Jo ara puc fer la U... Aviam. I la potència és brutal. La A, mira, la A és una potència normal. A veure, una U de potència brutal. No, primer la A, perquè veig la diferència. Primer la A. Ah,
D'acord? Vaig a fer la U. Bé, és una U. Sí que té més potència la U. Carai. Sí. I una I? Tot això em veu de cap, eh? Estem això es veu de cap, tot això. D'acord? Qui és que fa servir molt això? Qui? Els Bigis. Que bons. Sí. No, només parlaven així, ells, eh? Sí. La vida real. Hey, què passa? Bon dia! El falset també s'utilitza parlant, eh? En, sí. Sobretot en to humorístic, es diu. Quan es vol dir... Es vol fer de nen, sí, de sí, dona, sí. O de persona repel·lent. De tiquismiquis. Sí. No, aquestes coses es fa molt dit. És veritat. Bé, doncs, d'on ve això? D'on? Clar, doncs mira, com que música religiosa a les parts agudes no podien fer dones perquè les dones tenen pits i vagina i per tant això vol dir que no poden cantar. Clar, té lògica. D'acord? Té molta lògica. Doncs van decidir que el millor era, abans de posar una dona allà a cantar, doncs la millor opció seria tallar els ous d'un home. Perfecte. I aquests són els castratis. Realment, abans de posar una dona... Realment està molt el treball mental de dir, un tio a la reunió... I si posem una dona, una allà, que ja canten així de natural? Clar. Què diu? No, què diu? Flipat, què diu aquest boig? Amb el fàcil que és tallar-li els ous a en Josep Maria. Digue-li en Josep, que li tallarem els ous, ja està. Doncs aquests, com sabeu, són els castratis. Castrati. Això feia que hi hagués una falta de testosterona i llavors la veu quedava més aguda. Molt bé. Alguns no aconseguien cantar bé, tot i així... I alguns es morien en el moment de tallar. Sí, perquè es posaven dins d'un lloc... Bueno, fatal, és com la circumcisió de la dona. Sí, però lo bèstia. Sí, també tot molt bèstia. Alguns es morien. Què passava amb els que no es morien i que no cantaven bé? Ai, que quedaven... Feien... Què feien? La feina de gigoló. Què? Això m'ho van ensenyar a la facultat a Granada. Sí. Es veu que abans tenia molt d'èxit la gent que tenia tita petita. Ah, sí? I, sí, i absència d'ou. Tita petita i absència d'ou. Es veu que això... Et pots guanyar un bon sou. Agradava... Exacte. Sí, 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 sí. Amb tita petita i absència d'ou pots guanyar un bon sou. Exacte. La dita que es deia. Han canviat una mica les coses. Sí. Es podria dir. Mm. Però abans era així. Carai. Era així. Afortunadament, aquesta tècnica ja no s'utilitza i les dones també poden cantar. No a tots els llocs, evidentment. No, sempre, no, bueno, l'Església. Tot i que no estaria malament que els violadors cantessin en un cor. A mi m'agradaria que els violadors cantessin en un cor. De violadors. I... Sí, castrats. I tots aguts. Tots castrats. Tots castrats. Som ex-violadors. Ah, ja està. Fantàstic, seria la manera perfecta per solucionar el tema. Ara ens interpretaran la coral Som ex-violadors. I per acabar, heu de saber que si voleu arribar a fer el falset bé, sí, heu de treballar molt, d'acord? No podeu anar a fer a tope amb la veu perquè acabeu fatal. Vigileu. I fer-ho amb un professional, que si no les cordes doncs, pateixen moltíssim. Perquè veieu un avançament per si voleu fer a casa. Sí, sí. Aquí teniu un exercici d'una persona que hi entén molt sobre falsets, d'acord? És això. Think creaky door. Això són els exercicis. Jo he vist molts vídeos, d'acord? I són els exercicis que expliquen... Això és per escalfar fins a arribar al falset. Per anar a arribar a fer el falset. Hi ha gent que no sap fer falset. I després... I has d'anar fent aquestes coses. Però si semblava una porta rovellada. Sí, és veritat. Però si voleu començar per aquí, fer-ho suau i anar fent de porta. Val. Vinga, va. A veure com us va. Bé, anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de... Conserves Ferrer! Bé! Ostres, aquesta setmana tothom ha encertat la cançó. I aquesta també l'encertaran, ja us ho dic ara. Sí? Aviam si és veritat. Vinga, va. Vinga. Què diu aquí? Aviam, però... A veure. Aviam. Encara no havien tocat el piano? L'oreja de Van Gogh? L'oreja de Van Gogh. Però... Què és això? Però què diu aquest senyor? I la seva filla ha dit... No sé, m'ha dit... Ha dit Mica. Ha dit Mica perquè digues Mica que ha parlat de Mica. Doncs no! Diu, m'ho ha dit el meu pare. No, s'han tirat a la piscina i no s'ha dit bé. Un moment. Escolteu una mica. Escolteu, va. Ep, allà el tenim, ara sí.
Staying Alive, en David, David, ho dic bé, David? Sí, David, sí. Doncs en David de Torelló s'emporta el pack de conserves Ferrer, Staying Alive. Bravo! Fort aplaudiment! Això és el búnquer. Hola, búnquerins. Hola. Doncs aquest cap de setmana vam anar amb la meva parella a Viena i us volíem compartir una dada que ens van explicar. Vam fer un free tour d'aquests i la guia ens va explicar que un senyor de la família real d'Àustria, de Viena, que ara mateix no me'n recordo qui era, molt bé, va anar a Espanya i va estar molts anys a la cort espanyola. I quan va tornar, es veu que tenia moltes coses del protocol reial espanyol i, per tant, feia coses molt estranyes pels austríacs de Viena. I llavors, a partir d'aquí, l'expressió que nosaltres fem servir com això sona xino, per dir que alguna cosa pues, és molt estranya o que no l'entenem, els vianesos, en comptes de dir això sona xino, diuen això sona espanyol. I res, ens va fer molta gràcia l'expressió i la volíem compartir. Així que res, felicitats pel programa i a veure què us sembla aquesta expressió. Maca. Expressió maca. Sí. Molt maca. Hosti, això sembla espanyol. Hosti, això sembla espanyol. Espanyol, això, quina bestiesa, tu. Està bé, està bé, està bé. Però clar, nosaltres no la podem utilitzar perquè s'assembla al català, al castellà, al cap i a la fi, no? Jo, com a espanyol, sí, diré que l'espanyol és molt faltona amb la resta de països del món. Què vols dir? Dels països més faltons és sí, l'espanyol. Per què? És un xino, és un sueco... Sempre faltant. Sí, sí, la resta sí, de països sí que n'hi ha de molt racistes. Els sí, anglesos, per exemple, són molt... Els francesos són uns malparits tots, ja ho sí, sabem. Estem dient poder... Però l'espanyol es passa, eh? Italians, també. Els italians, què? Bueno, ha guanyat la Meloni. Ah, bueno, sí, clar, però bueno. Sí, sí, sí. No sí, creus sí, que és perquè és el que coneixem? Vull dir que potser si fos alemany sabiessis ben podria bé tot ser, el que hi ha... Sí. Podria ser. Sí, home, si fossis alemany... Que... Si fos... Els alemanys passa de 80 no, anys cap aquí han anat baixant el to una mica. Potser van arribar al pic del racisme. I van dir... Anem a... Frenem una mica. Frenem una mica que... No sé tal, si hi ha expressions en alemany de... Això sona espanyol. Em penso que sí. I després hi havia... Que ja en vam parlar en aquest programa perquè ens ho va dir un company que crec que a Albània... Sí... Crec que era Albània, els hi feien molta por els catalans. Ah, sí, el català. Els catalans, que vindrà un català i se't menjaran. Vindrà un català i et fica com l'home del sac. Sí, perquè sí, l'època de... Sí, però vindrà un lliri el català i no farà res. Clar, el català no, ni un paper al terra. Però l'època de... Ja, de Roger home, de Flor... Clar, clar. Eren els Almogàvers, em eren sembla. Eren els Almogàvers. Que la van liar fortíssim. Home, home, i tant que... Aquella època, quan no ens asseia, no negociàvem. No. No negociàvem, però violaven, aquests sí, Almogàvers. Sí, violaven i cremaven. Bé, però, ojo. Sí, sí, sí. Bueno, no, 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 que lluiti molt bé, ara violarà, no, companys. No, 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 no. Ja està. No, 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 no. Els violadors a la coral d'exvioladors. Ah, exacte, exacte. Som exvioladors! L'Ona de la Roca de Vallès té una pregunta. A veure, Ona. Aviam, què passa? On té l'Ona? Està rient, està rient. Ai, que està. Ella mateixa es fa gràcia de la pregunta. Atenció, l'Ona. Vinga, Ona. Vinga, Ona. Què passa? L'Ona, que vol ser mestra de gran. Endavant, eh? Ona, quan vulguis. No engega, eh? No engega. Ara sí, ara sí. Ara sí, ara sí. Vinga, està superat. Si vols, pots tancar els ulls, com si no hi fóssim. Ah, sí. I et serà més fàcil. Imagina't. Ja. Dispara. Endavant. Escolta, Peyu. Ara. Tu tens OnlyFans? Si tinc OnlyFans... Ara ho tinc, el riure. Ostres! No sé ni què és. Sí que saps què sí, és, Peyu. Sí. OnlyFans? És que, o sigui... Aviam. Tinc inputs, sí, que sí, recordo que n'hem parlat, crec, alguna vegada. Sí. Però ara no sé si és porno o... Més o menys, no ho buscarem. Podria ser. No ho buscarem, no ho buscarem. No ho buscarem a internet. Però sí, OnlyFans sí que és contingut per adults, diguem-ne, sí, no? Val. Val, i val, tu però hauries de fer alguna cosa al respecte. És a dir, tu no pots tenir OnlyFans sí, i ensenyar com munyes les vaques. No, ai, les vaques, cabres. Les cabres. A no ser que estiguis despullat.
O podria, perquè no tindria gaire seguidors. Bueno, sí, cabres, tindria cabres en canvi, tu en biquini munyint les cabres, sí. Mare sí, de Déu. Això tindria més seguidors. Sí, home, però tu en biquini poder, també tindries de seguidors. Una altra target, estem buscant. Sí, però... Vigila, Peyu. O sigui, què vols, obrir-te un OnlyFans? OnlyFans. En el cas d'OnlyFans, tu decideixes si, què vols fer. Val. D'acord? I llavors, segons el que facis, tindràs més o menys seguidors. OnlyFans. Ostres, però clar, m'he de registrar, no em deixa entrar. No sé si cal fer-ho. Registra-t'hi. Ah, mira, és com un Instagram. Bueno, hi ha gent que... És com un Instagram. Oita, però si és... com un Instagram. O sigui, si és ben maco que hi ha una noia mirant un paisatge. O sigui, entenc... O sigui, és contingut de pago exclusiu, entenc. Sí. OnlyFans has de pagar 100%. Has de pagar per veure, per exemple, aquesta noia, ara l'hauria... Ara mateix no estàs pagant, que no. Jo sàpiga. No. Això és gratuït. Però aquesta noia... Un moment, a veure, espera't, eh? Ara no estic entenent res, perquè jo tenia entès que OnlyFans era gent despullada sempre. Sí, jo també. Ah, clar, pot fer alguna altra cosa. Potser aquesta ja no va despullada, però ja se li marquen els mugrons. I està fent uns espaguetis. Està fent te a la cuina. Està fent te. Mira. Ja aviam. Està. Waking with me. Mira, està explicant. Which is this little machine right here. It's called Light. Aviam, baixa això que m'està posant nerviós aquest accent ja. Ui, ei, un moment. Ostres. Ah, t'està ensenyant com és un dia a dia amb ella. Ah, ja està. Se prepara un te. Mira, fa una pinta de ser pobra i tenir una feinada. Però... No sé si OnlyFans, doncs... Jo també tenia entès que només era això, contingut per adults. Sí. I... El gratuït no sembla massa per adults. No. Ah, que hi ha una part gratuïta, dius. Bueno, això jo no he pagat i ho estic veient. Vull dir, algo gratuït i deu haver. O sigui, ja pot ser que hi hagi comptes gratuïts, però, aviam, anem a respondre a l'Ona. Sí. No tenim OnlyFans. No, però és que només he preguntat en Peyu, que és el que em resulta molt curiós. Què t'agradaria, un OnlyFans d'en Peyu? Només d'en Peyu? Perquè tu, no, que jo sàpiga... Que jo sàpiga, no tens 18 anys, tu, per entrar... Ha dit que no, amb una actitud de com si a un albanès li dius que ve un català, eh? Home, però jo tinc entès que alguns m'han dit per allà que pots guanyar molts diners ensenyant fotos dels teus peus. Dels teus peus! I vos, creus que els meus peus tindrien èxit? Més que no pas els nostres? No, els de ma mare. Els de te mare? Aviam, que s'està complicant la cosa per moments. Espera un moment, espera, que tenim 9 minuts ben bons de ràdio. A veure, què passa amb els peus de la teva mare? Passa-li el micròfon a la teva mare, si de cas. Són molt bonics. Són bonics, els peus de la teva mare són bonics. I podria fer milionària, creus tu, ensenyant els peus per internet? No sé. No, jo crec que sí. Jo vaig veure coses molt... Bueno, he vist coses molt rares per internet, sincerament. Però vaig veure unes noies que s'havien fet milionàries fent vídeos rebentant globus amb el cul. Fixa't. I llavors hi havia com un fetichisme molt fort de tios que es posen molt, molt calents amb això. Jo, els fetichismes de tios que es posen calents amb coses estranyes ja no els entenc cap, eh? No, jo tampoc. Mira, n'hi havia una pàgina d'això, una de, com diu l'Ona, de noies prement el pedal de fre i embaragatge amb els peus nus. Ah. Allò, un milió de followers. Gent pagant allà per veure allò. Per veure. La noia canviant de marxes amb els peus. Mira com apreta el gas. Ai, per favor. No sé. Estic intentant posar-me en la seva pell. No sé si cal. És complicat. El dels globus feia gràcia. Clar. Gràcia, he dit. Però duien una mena d'agulla al cul o alguna cosa. No. Era per pressió. Per força. Les noies anaven amb biquini, també s'ha de dir. Val. Clar. Perquè, bueno, amb un anorak North Face i uns pantalons d'esquiar rebentant globus amb el cul, igual no hagués tingut tantes visites. Poder no. No ho sé, quina era la cosa que... Potser era el fet de l'ensurt, no? L'ensurt és el que feia gràcia. Que et posa aquest cop... Ai! No ho esperava, això, eh? No ho esperava, vaig a tocar-me. De veritat. Per favor, eh? Bueno, aviam, Ona, ja en parlarem. Ja en parlarem un altre dia. No farem un OnlyFans. No farem un OnlyFans. No farà, no farà. Parla-ho això amb la teva mare. Sí, el de... I si feu els primers calés i... Si feu el dels peus amb la teva mare, ens avises. Què tal tens els peus? Malament. No recordo els teus peus. Peluts? Crec que sí, a sobre els dits. Peluts a sobre els dits? Sí, perquè si fos per sota series un hobbit. Neus, per favor. Una pregunta? Sisplau. Com ens ha pogut quedar en tants problemes una nena de... Quants anys tens tu? 10? Sí. 9, fa quart. Deixem-ho estar. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complots, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Bona nit, gent del búnquer. Soc el Pau, des de Riudecanyes. I aquest és un missatge per l'esperança. Crec que al Peyu li pot fer especial il·lusió.
La cosa és que del veganisme es pot sortir. La meva companya i jo ens vam conèixer sent vegans i ara ens dediquem a la ramaderia. Ens intentem guanyar la vida amb un ramat d'ovelles i engreixant uns quants vedells. Vinga, salut i llarga vida al black metal. Carai, tu! Ostres! Carai, tu, quin salt, no? Quin canvi de vida, no? Sí. Molt bé, molt bé. No només han deixat de ser vegans, sinó que es dediquen al sector de la carn, a més. Sí, sí. No tinc res en contra dels vegans, jo, que sempre se m'etiqueta d'aquesta manera. No. Jo menjo molta menys carn de la que la gent es pensa. És veritat que ho vas dir, això? La gent es pensa, aquest es deu cardar dos fuets cada dia. No. Home, si el colesterol m'ho deixés fer, ho faria. Sí, perquè el fuet és ben bo. És molt bo, el fuet. Si hi ha alguna cosa contra la que no tenim res en contra és el fuet. El fuet, al contrari, ens encanta quan ens porteu fuet. Jo entenc que hi hagi gent vegana a Barcelona, per exemple, perquè no hi ha fuet bo. Clar. Però que si ets a Osona és molt més difícil. Clar. Pocs vegans a Osona. Sí. Pocs vegans a Osona, però repetim, no tenim res en contra del veganisme. No. Jo vaig ser vegetarià uns quants anys. És veritat, és veritat. No em va interessar excessivament el tema, però sí que s'ha de provar tot en aquesta vida. Tot, tot. Aquesta vida s'ha de provar tot. Tot, tot, bueno, tot, sí. Tot. Tot! Tot allò dels globus no sé si no, cau. També, bueno, no, també, ja no, quedarem un dia per rebentar globus amb el cul. Jo no estic d'acord amb això. Amb què, amb no? Què? Amb rebentar, això sí, per quedar per rebentar... Globus amb el cul, sí, sí, ja bé, ho farem. El que no estic d'acord és això de tot, s'ha de provar tot. Tu has provat el joc de la ruleta russa? No. No, no, perquè si no, amb la sort que tinc, segur que ja no seria doncs aquí. Doncs ja no us desproven tot. És que molta boca teniu vosaltres. És veritat. És que és veritat. Quina bronca. Home, perquè la veritat és que la gent... És que hi ha un problema aquí a la societat que tenim nosaltres. No, no, espera-te. Perquè la gent... No, no, ho he de provar tot. No sé què. Jo ja tinc clar que tu fumaràs porros i per tant, no sé què. Un paraguai dient, jo tinc clar que fumaràs porros. No té per què fumar porros una persona. No cal fumar porros. No cal veure. S'està fent una publicitat d'alcohol màxima. Perdoneu, ja ho sé que ara aquí també es fa... Bueno, acabem de tirar. Ho sé perfectament. No, escolta, no passa res. Però que només hem vingut a fer un programa. Ja ho sé, ja ho sé. A veure, jo només estic dient, jo com a persona abstèmia... Aviam, sí, jo també ho sóc, eh? Sí, sí. Jo sóc una persona abstèmia i que la gent begui, a mi no em molesti que es faci publicitat tampoc, si és d'una cervesa, no sé què, però la gent que va adreçada a... persones petites. La gent que va adreçada a persones petites. Youtubers que estan adreçats a contingut infantil, instagramers, no sé què. Sí. Això no sé per què han de fer contingut on hi hagi alcohol i companyia. I de dir que guai, emborratxar-nos tots. D'acord. És molt divertit emborratxar-nos. No, no és divertit emborratxar-se. Aquí és veritat. Ja està. Això és veritat. Però d'on baixava la bronca aquesta? No ho sé, no ho sé, perquè tu has dit que s'ha de provar tot. S'ha de provar tot. És mentida, això. Doncs és veritat, és veritat. No proveu les drogues. Estava pensant en veganisme, quan ho he dit. Sí, jo només pensava coses que es poguessin menjar. D'acord. O fer. La cocaïna no tens per què menjar-te-la. Alcohol en moderació. No, exacte. No mengeu cocaïna, sisplau. No mengeu cocaïna, sisplau. Exacte. Alcohol en moderació, sí. Sí. La cervesa que... Sí, sí. En moderació, tot en sí. Moderació. D'acord, això hi estic d'acord. Però és que el fuet també és en moderació. Tot, moderació. Tot en moderació. Tot en moderació, ja està. Ja està, nois, tranquils. Neus, fes una pregunta a algú i relaxa't, sí, per favor. L'Òscar del... Sí, apa que voldrà respondre. Endavant. Òscar, aviam. Sí, bueno, de fa com un mes, una cosa així, tothom parla ara d'intel·ligència artificial, sí, de per la ràdio, per la tele... Molt pesats. I què penseu? Que se'n va tota la merda i que s'acaben les feines o... Mira, jo la ràdio em carrega molt quan hi ha els temes recurrents aquests que surten... Sí. Ara està de moda parlar d'intel·ligència artificial. Yeah. Llavors hi ha també aquesta època de l'any, abans del juny, que sempre hi ha... tenim un expert per parlar de la declaració de la renda. Ens podeu enviar preguntes sobre la vostra declaració de la renda, si teniu dubtes. Mira, si no les has fet, mereixes la multa que et cardarà. Ja, porta-li el gestor! Contracta un gestor, com tothom, i no truquis a la ràdio per preguntar merdes. Quin temps farà a Montserrat aquest cap de setmana que volem anar amb la família? Que tant de bo hi hagi un diluvi se t'emporti, home! Però què passa? Em sap greu, em sembla que he contaminat el temps. El temps a la carta. El temps a la carta de què? El temps a la carta. Si tens... Si et surt... Si Catalunya és així petit, te mires TV3 al temps i ja saps quin temps farà. A quina carta? Si no pots... A l'ordinador surt un buscador baix que ja et diu el temps que farà. Directament. Per favor. Si ja hi ha una aplicació. Tens raó. Prou d'això. Prou de trucar a la ràdio per coses. Però escolta, que l'Òscar ha preguntat per la intel·ligència artificial. Sí. I la intel·ligència artificial, aneu rient, aneu rivent. Sí. Però ja hi ha governs que estan dient anem a prohibir això perquè la gent està fent bestieses amb la intel·ligència artificial. Escríbeme un guió del búnquer.
del búnquer. No ho he provat, això. Però te'l fa. Ah, sí? Tu li dius, fes-me un guió del búnquer de Charles Dickens. Apuntar. En Jair va preguntar per tu, no? Vaig entrar al xat GPT sí. I vaig dir, mi amigo Peyu, sí. Perquè en català era deficient. L'intel·ligència artificial segueix sent en castellà. Sí, més. Per tant, no és, tampoc és tan intel·ligent. En català no acabava de pillar-ho tot. Dic, mi amigo Peyu está muy estresado porque trabaja mucho. Sí. I m'ha dit, coge a tu amigo Peyu, dat largos paseos por el campo, charla, intenta comprenderle y que se abra. Ah? I has pensat, perquè és tan intel·ligent no és. Perquè si he d'agafar en Peyu i dir-li que vagi a fer una passejada pel bosc, que és el que fa cada matí per anar a casa, m'engegarà a prendre pel cul. Però bueno, tema interessant, sí. Intel·ligència artificial. Ens prendrem mal, prendrem sí, mal. Prendrem sí, mal. Clar que sí, clar que sí, prendrem mal. Cuidado. Mira, ens arriba una notícia d'última hora, ho hem de deixar aquí. Què? Què passa? Un moment, alerta, que se'ns informa que des d'ara, oficialment, els segadors... Sí. És un moment important per Catalunya, eh? Què passa? Es converteix en l'himne oficial de Catalunya. Acaba de sortir publicat el Diari Oficial de la Generalitat que oficialitza la llei prèviament aprovada pel Parlament de Catalunya. Els segadors, que es disputava l'honor de ser l'himne nacional amb el Virolai, oh! S'ha estrenat com a himne nacional durant la sessió d'avui mateix al Parlament. Molt bé. Atenció, eh? Molt bé, això és una notícia. Ara ja sabrem què hem de cantar cada dia, quan ens llevem. No. Ho hem de deixar aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.